deixat un temps de transició per poder tancar l'anterior sessió de treball i ara comencem la segona al voltant del protocol per abordar l'absentisme escolar. No sé si estem preparats, el David Palomera, el Lluís Peix, em comentava abans que la Fina Culler finalment no ens podrà acompanyar, si la voleu excusar vosaltres mateixos. Això, vosaltres porteu la sessió, l'únic dir-vos, entenc que al principi hi haurà una presentació, demanar a la resta de gent que mantingui els micròfons apagats perquè no hi hagi interferències i comentar que aquesta sessió, com l'anterior, diguem, s'està enregistrant. I el que sí que demanaria és demanar d'acabar molt puntuals. Intentem a la 1, una mica abans de la 1:55 o 1:50 per poder fer una cluenda i acabar ben puntuals a les 2. D'acord? La cluenda que farà el José Manuel Alonso. Doncs, sense més, us dono pas i vosaltres mateixos continueu la sessió. Hola, bon dia. Gràcies. Sí? Perfecte. Bon dia. Veureu que posa Marta, però sóc el Lluís, m'he convertit, no passa res. Vale? Bé, intentarem explicar el treball que hem fet a nivell de grup motor de la taula d'infància amb aquest plantejament de l'absentisme, de com s'aborda l'absentisme a nivell de tota la comarca, de poder establir un protocol que doni comarca i a partir d'aquí poder... És una proposta a nivell que s'ha treballat i avui hi hauria la presentació. Compartirem pantalla. Un segon. Mentre en David està compartint pantalla, sí que intentarem ser el màxim de breus i quedi clar, entenem que ens ha tocat una hora una mica complicada, ja fa estona que estem connectats, però sabem que estareu atents i podreu compartir amb nosaltres i res més, només fer aquesta prèvia. A veure. Lluís, ara ja t'has convertit en Lluís, Ja no ets Marta. Hòstia. Vale. No sé, ha anat molt ràpid, això. Molt bé. Gràcies, molt amable. El poder que tinc sobre vosaltres també fa que pugui canviar-vos el nom. Perfecte. Lluís, pots provar de compartir tu? A veure... Manu, doncs aprofitem el teu poder i dona-li permís al David també perquè pugui compartir. Espera. Els dos són confitrions ara de la sessió, per tant haurien de poder compartir. A veure... Un moment. Sí? Ho veieu tots? Totes? Ara. Sí, Lluís. Ara sí. Fiqueu en mode presentació, Lluís, que així ho veurem més bé. Vale. Bueno. Molt ràpid tu, Ampliar. És un tema de... Bueno, si començo, mentrestant compartim la pantalla. Explicar-vos això, que a nivell de la TIAF es va crear aquesta comissió i a partir de la comissió l'encàrrec era crear una proposta d'actuació a nivell de l'àmbit comunitari de la comarca d'Osona per les situacions d'absentisme. A partir d'aquí, el plantejament que també hi havia era poder fer unes millores en l'escolaritat. Bàsicament estem parlant que aquí s'ha treballat a nivell de grup, amb l'àmbit de serveis socials i amb l'àmbit d'educació,
Llavors, a nivell de serveis socials, els participants han estat la Cesca Morera, l'Irene Beltran, l'Isabel Sánchez, la Yolanda Comelles, l'Anna Garcia a nivell de treballadora social de l'EAP, la Fina Collell, en Lluís Peix, jo també com a participant, i també hem pogut compartir amb les escoles, direccions d'escoles com l'Escola de Sant Miquel, les Beceroles de Balenyà, Prats de Lluçanès, Torelló, Manlleu, i a nivell d'inspecció d'ensenyament també s'han fet algunes sessions. L'encàrrec era una proposta per actuar i intervenir en l'àmbit comunitari amb les situacions d'absentisme, que pogués... Si avances la diapositiva, Lluís. Una mica que pogués englobar a tota la comarca d'on hem partit, bàsicament. Hi ha un protocol de l'àmbit comunitari de prevenció i intervenció davant les situacions d'absentisme, que aquest ja és el que s'està aplicant a nivell del Departament d'Ensenyament. I al mateix temps, aquest era el paraigües que d'alguna forma ja vèiem que tenia tota l'actuació en aquest moment a la comarca. Aquest protocol, el Lluís ara us comentarà que també hem estat treballant també a través del Pla de Prevenció i Atenció de l'Absentisme de l'abandonament escolar a Manlleu. Tal com apunta en David, partim de dos marcs, el marc general i el marc més específic. La proposta que també us posem nosaltres aquí a sobre no deixa de ser una proposta i deixa de ser un conjunt d'accions. No ens hem inventat res més, sempre hem partit, com comentava, del marc general i del marc específic. El departament ja el 2019 ja va fer el protocol de prevenció, detecció i intervenció davant de situacions d'absentisme, on queda molt ben recollit totes les fases en què es pot trobar l'alumne, i després, a través de les experiències pròpies de cada territori, es va intentar fer també un buidatge d'informació per poder elaborar el protocol que us presentarem ara següentment. En aquest cas sí que es va donar més importància potser al de Manlleu per proximitat, perquè és actual, treballen en xarxa preventivament i principalment també treballen amb la Gira, que és un aplicatiu que també fa referència al que comentava abans la Judit Morató, també, i per fer aquest treball en xarxa, que sabem tots que és important. Dit això, un moment, ara no passa. Ara no va ni endavant, ni enrere, ni amunt ni avall. Sí, disculpeu, és que jo crec que tenim problemes una mica amb la connexió, estem en el mateix espai i això fa que tot ens vagi un xic més lent. Sí, perquè ara no em passa ni amunt ni avall. Aviam... Estem intentant solucionar-ho. Ens ha quedat penjat. Un moment, disculpeu. És que no va ni davant. Sí que la diapositiva que venia a continuació eren les mesures i estratègies que proposàvem tant a nivell des del centre com a nivell de treball en xarxa. Com que ja ho tenim bastant interioritzat, fem una pantallada ràpida també perquè el temps no ens vagi en contra. Llavors, esperem que ara puguem solucionar-ho, però sí, la proposta dintre del protocol era respecte al centre educatiu, quines coses es podien treballar i treballen ja, i respecte a la xarxa. Pel que fa al centre educatiu, sí que hi ha uns protocols i circuits ben definits d'actuació dels agents, però sí que el protocol el que intentàvem és que hi hagués un referent clar d'absentisme a cada centre educatiu.
que evidentment l'autonomia que disposa cada centre... Perdó, és que ara... Un moment... Això del directe, no? Ja sabem què passa. Vale. Ara sí que ho veieu, per no encallar-me, fixeu-vos que us comentava l'autonomia que té cada centre, que ja té les seves accions, el seu control diari i la seva intervenció inicial, que això és un tema competencial de cada centre i en cap moment el protocol que proposem no pretén entrar dintre aquest àmbit. Llavors, evidentment, el suport de la xarxa en els casos complexos i cada centre també té el seu bon funcionament de diferents projectes curriculars. Pel que fa a la xarxa, sí que flexible en funció de cada territori. Sabem que aquí a la comarca hi ha diferents territoris, diferents municipis, més petits, mitjans, grans, amb alguns amb policia municipal, amb d'altres no, amb d'altres anem a buscar el maglari i busquem un conill de la xistera, aviam si podem fer alguna cosa, ens inventem coses. Llavors, sobretot, el treball en xarxa ha de facilitar l'agilitat en aquesta intervenció, que això ve molt precedit de l'aplicatiu que estàvem comentant abans. Tant pel que fa a la bona coordinació i tant pel que fa als serveis externs. I, per tant, poder sumar aquests esforços que també comentàveu abans. I, per últim, sí que és interessant aquesta mirada conjunta, sobretot de les recuperacions, que l'alumne hi puguem fer d'una manera personalitzada i, sobretot, implicant la família. Passo la paraula a en David. Esperem que pugui canviar la diapositiva ara. Endavant. Sí, si anem enrere malament. A partir d'aquí crec que ara intentarem sintetitzar, a veure si podeu seguir més el plantejament que fèiem. Aquesta és una diapositiva que teniu del protocol marc que fins ara hi ha a nivell d'ensenyament. Com podeu veure, el que es planteja és el que comentava en Lluís. Per un cantó hi ha una part inicial de l'absentisme que és la detecció i les primeres fases de la intervenció. I aquí és el que comentava, que preval l'autonomia de centre. L'autonomia de centre, evidentment, els centres són els primers que veuen quins són els factors que desenvolupen aquest absentisme, com aquest absentisme comença a fer-se present i comença a intervenir. Les primeres intervencions, bàsicament, sempre són a través del tutor, i el plantejament seria que es pogués mantenir a través d'aquesta intervenció. Quan el tutor no se'n surt en l'absentisme moderat i lleu, seria quan es planteja la intervenció també més de l'equip docent i a través del claustre. A partir d'aquí és el que nosaltres anomenem la fase 1, que preval aquesta autonomia del centre, i que si l'absentisme es resol, a partir d'aquí ja no hi ha problema. Què passa quan l'absentisme no es resol? I és quan el centre, d'alguna manera, ha de sol·licitar l'accés a la xarxa de l'àmbit comunitari. Com veureu, el que planteja el protocol d'ensenyament és la creació d'una comissió d'absentisme. La proposta que avui us volem fer arribar, i que és a nivell participatiu, seria canviar aquesta comissió per un equip d'intervenció, lligat una mica amb el que plantejaven a nivell de les companyes de les comissions socials i amb tot el que s'està parlant al llarg d'aquest matí. Aquest equip d'intervenció hauria de ser, o haurà de ser, l'espai d'encaix entre les accions que ha estat fent anteriorment el centre i els equips de la xarxa que poden donar suport, mantenint un continuum d'intervenció. No és allò que derivo cap a la xarxa i a nivell d'ensenyament ja continuo coordinant-me amb la xarxa però no tinc una implicació, sinó que es plantejaria que hi hagués aquest continuum. D'acord? El com es fa ve molt lligat amb la possibilitat aquesta de l'aplicatiu que es plantejava a nivell de les comissions socials i que també serviria amb una part de l'absentisme. Com us hem explicat, també hem begut una mica en aquest protocol a través de
el pla de millora que fan a Manlleu i que entenem que aquest aplicatiu pot portar l'activació d'aquest equip d'intervenció de l'àmbit comunitari amb les corresponents pestanyes. Si pots passar a la següent. Sí. La següent s'ha tornat encara. Vale, no passa res. Per situar-vos, d'alguna manera, estaríem en la intervenció primera. El centre detecta un absentisme moderat, l'anomenarem a partir d'aquí la fase 1, d'acord? I el tutor o representant és qui primer fa l'actuació. Que aquesta actuació a nivell de centre té una resposta, fantàstic. Que no, a partir d'aquí s'informaria la comissió social i aquesta comissió social ja tindria coneixença que aquest absentisme es comença a donar. Que es manté l'absentisme i no hi ha la localització de la família, a partir d'aquí es planteja que es pugui citar a la família a través de carta certificada i el tutor sigui qui torni a aprovar aquesta intervenció. La següent la pots avançar, Lluís? Sí. Fins aquí estaríem parlant d'una primera intervenció de l'absentisme moderat. En el cas que resolgui la comissió social ja té la informació que aquest nano comença a fer una qüestió d'absentisme però s'ha resolt, però quan no hi ha resposta és quan plantegem que hi pugui haver el suport de tot el claustre educatiu. Si el claustre educatiu ja veu que a nivell d'intervenció a l'institut o a l'escola aquest absentisme no es pot resoldre, a partir d'aquí aplicaríem la fase 2. La fase 2, que és la que s'activaria a través d'aquest aplicatiu que permetria poder activar la resta de la xarxa. Qui formarà part d'aquest equip d'intervenció? Com comentava la Sílvia, seran en les primeres comissions transversals que en el mateix institut o escola es determinarà quins agents tenim a dins del municipi que poden col·laborar això. Com a estructura bàsica sí que plantegem que hi hauria d'haver un representant de l'escola, que és la persona que faria de referent d'absentisme. Hi hauria un representant a nivell de serveis socials bàsics, que pot ser l'educador o treballadora social, i una persona de l'EAP. Aquesta seria l'estructura bàsica. A partir d'aquí, els recursos o els municipis que tinguin més recursos es podrien també incloure a dins d'aquest treball. A veure. La intervenció en l'absentisme moderat de la primera fase no es resol i passaríem a la segona fase, Lluís. Em sentiu i em veieu, perquè noi... En aquesta segona fase sí que ja és quan comencem a plantejar sobretot la importància de l'equip, com comentava abans en David, on de la direcció, conjuntament amb el referent d'absentisme, doncs comencen a activar ja el que seria l'equip d'intervenció d'absentisme, que, com dèiem abans, a cada territori, evidentment, tindrà els seus agents. Sí que sabem que hi ha d'haver uns agents, que són els que comentàvem abans, no? I, evidentment, la informació a la inspecció d'educació. Clar, quina és la diferència? S'ha anat a la veu? Marxat? Hola, em sentiu? Sí, Lluís, et sentim. Vale, perdó. És que jo no em sento. Perdoneu, Tinc un mal karma ja amb això de les noves tecnologies, ho sento. Clar, aquesta segona fase... Ara, perdoneu. Aquesta segona fase sí que el que pretén és que l'equip es reuneixi el més ràpid possible i no sigui una comissió que quan ja comencem a tenir més problemes de no resoldre la situació, doncs es reuneixi únicament exclusivament per abordar aquella problemàtica. Estic intentant passar la diapositiva, tampoc em passa. Noi, disculpeu.
Lluís, et sentim igual, encara que parlis baix, Em sentiu igual, no? Hola, Cesca. Bé, en aquesta part, continuo, encara que no pugui passar la diapositiva, en aquesta part sí que ja estem en la fase 2, on l'absentisme és moderat greu, i s'informa a la comissió social també. L'escola, institut, ja entra al cas el que comentàvem abans, l'aplicatiu, perquè ja hem dit que ja tenim l'equip format d'absentisme, i sí que el que pretenem és agilitzar una mica aquesta intervenció en aquesta situació que ens pot generar cap a un absentisme crònic i una mica molt més complicat de treballar. Llavors, la intenció és que en 10 dies aquest equip ja es pugui reunir. Llavors, com comentàvem abans, ja s'inicia l'aplicatiu, ja tenim l'equip amb els seus participants, l'escola i l'institut també entra al cas a l'aplicatiu, i llavors també plantejàvem la fitxa de derivació que fa el propi institut també amb còpia certificada enviada a la família, on consten les hores d'absentisme, amb una proposta de data per tenir una reunió ja i poder començar a treballar més directament amb la família a través de l'equip, no a través només d'un agent. A veure si passa ara. Aquí és on podríem donar peu a la Sílvia. Sí. Aquí és on podríem donar peu a la Sílvia, que ens explicarés una mica l'aplicatiu, que intentarem que surti la diapositiva, ho aconseguirem, i ella ens explicarà una mica l'aplicatiu. Vull, Gràcies. Perdoneu, que és que amb mascareta... Hola, em sentiu bé? Bé, us explico. Em sentiu bé? Si algú em fa ok, perfecte. Vale, tenim bloquejat el tema de les diapositives. Disculpeu, però no hi ha manera de tirar-ho endavant. Jo, si voleu, començo el rotllo, Recollim fins on estàvem i sí que a partir de la segona fase, que és en aquest on l'aplicatiu activa la xarxa, a partir d'aquí els referents reben una petició d'intervenció. Aquesta petició d'intervenció és el que comentava en Lluís, que en 10 dies s'ha d'intentar resoldre i intentar fer la trobada amb la resta de l'equip educatiu. En aquesta primera trobada ja recolliria tota la intervenció que havia fet anteriorment a l'escola o institut i a partir d'aquí es podria plantejar... Ara està avançant. Sí? Perdoneu, No? Sí, veieu les pestanyes de l'aplicatiu ara? Vale. Sí. L'aplicatiu informàtic és el que recollirà en la primera pestanya les dades de l'alumne, l'estat de nivell d'absentisme. La segona pestanya seria la que diu en els diferents referents quin és el motiu de la derivació, les actuacions que s'han realitzat fins al moment. La tercera pestanya és la que ens permetrà fer el seguiment. Com farem aquest seguiment a nivell de referents? Els referents es plantejaran amb un nivell de treball a nivell d'objectius. A nivell d'objectius per resoldre l'absentisme. A nivell de serveis socials bàsics, quins són els... A nivell de serveis socials bàsics, quins són les accions que plantejaríem a nivell de millora? A nivell de l'escola, què es planteja de cara a la reincorporació d'aquest alumne? I a nivell d'EAP, quines accions podem fer en aquesta reincorporació? Perdoneu, és que tenim molts problemes tècnics. Lluís, pots passar la pestanya i a més hem perdut. Ho intento. Sílvia, ho acabes d'explicar un altre moment. Perquè si no se'ns menjarà el temps.
De fet, companys, no patiu perquè si ho veieu oportú, després tot això es pot compartir. No pots. Sí, estaria bé perquè ja que també ho hem treballat, doncs... Correcte, que aquest document de treball que heu fet i que heu fet molt bona feina, que es pugui compartir i de la mateixa manera que ha fet la Sílvia, que ha deixat el seu contacte perquè el grup pugui contactar amb ella i pugui fer aportacions, de la mateixa manera que vosaltres podeu fer el mateix i qualsevol cosa que no es pugui treballar avui, que es pugui continuar treballant. Ara sí. Vale, més avançant. Vale, aquesta, jo penso que a partir d'aquí... Vale. Ara estem on comentava en David, fixeu-vos una mica que aquí ja tenim la intervenció amb la família, la citació, el pla de treball, passem a l'aplicatiu d'una manera concisa, que ho entengueu ràpid. Quan no està resolt i quan està resolt. Què passa quan està resolt? Doncs intentarem mantenir aquestes accions de reincorporació de l'alumne que després us plantejarem durant el curs escolar, no només perquè hem fet una intervenció concreta i ja sabem que tenim l'alumne al centre, sinó per donar-li continuïtat en el temps. I què passa quan no està resolt, no? Doncs, evidentment, l'equip, amb la valoració conjunta amb direcció, doncs es plantejarà que aquesta és una cosa que sí que creiem des de serveis socials que li dona molta força, informar a iaia i de gaia d'aquesta infracció de l'absentisme i llavors valorar conjuntament la possibilitat d'una obertura d'expedient de risc, que els que ja estem ficats en aquest àmbit ja coneixem què vol dir. A vegades es pot sentir expedient de risc en altres àmbits i pot pensar, què és això? Però això ens empodera i ens dona força als professionals. I després valorar conjuntament també amb inspecció si fem derivació o fem informe a Fiscalia de Menors. Fixeu-vos que el que pretenem és continuar treballant en xarxa. El que pretenem és la implicació dels agents perquè tingui més força. Ara bé, quan no podem passar la diapositiva. Un moment. David, ho explico jo perquè ja ho hem trinxat els d'avui. Pots passar la diapositiva i deixem la del final? Mana? Les seccions de reincorporació. Sí. Vale. En primer lloc, penso que és important que disculpem perquè sí que hem tingut un munt de problemes tècnics i això ha fet que no puguem seguir la intervenció. A veure, és important a nivell de protocol, l'esborrany que tenim, que ja ha marcat, i és on ens veiem més capaços, l'opció de plantejar conjuntament amb l'equip educatiu quines possibles accions de reincorporació es poden fer en aquells casos d'absentisme moderat i greu. A partir d'aquí, aquestes possibles accions de reincorporació es plantejarien en aquests tipus. El suport dels tutors, accions de seguiment a nivell del referent de l'absentisme, la reincorporació progressiva o total, l'acollida personalitzada a la família al centre per tal que l'alumne torni a reincorporar-se, pactar el dia i l'hora de la reincorporació al centre. L'altra part és, un cop es planteja aquesta reincorporació, poder fer el check-in o el check-out. Altres accions que surten és un company de viatge a nivell amb l'institut o amb l'alumne, poder-li donar referents a dins del mateix centre. Accions com poden ser entrar un xic més tard, conjuntament amb la persona que li doni acollida en aquest menor, en aquest alumne, facilitar espais i persones de referència a dins l'institut, explicar on és la psicopedagogia o el seguiment d'un possible assetjament, donar responsabilitats a l'alumnes, adaptar activitats d'interès, adaptar les activitats d'interès als alumnes i també altres accions que van sortir va ser unes possibles reunions amb la família, amb els referents, que la família tingui els referents escolars clars i el suport de la xarxa de situació familiar. Lluís? Sí, penseu que aquí també hem fet una mica de treball previ amb altres agents. En aquest cas també l'IAP ens va
aportar aquest seguit d'accions, no? Perquè no deixem de ser accions, i llavors també hem de donar les gràcies a algú més que ens ha ajudat a participar, no? Anem justets de temps, perquè aquests entrebancs s'han anat fent gairebé. Només comentar que sí que també havíem contemplat dintre el protocol aquells menors no escolaritzats en edat obligatòria. Evidentment, ja hi estem acostumats a treballar en diferents poblacions, però tot i això, una mica sí el que era, doncs en aquests casos, era citar la família amb l'objectiu de matriculació, informar inspecció d'ensenyament, que això ja moltes vegades cal el seu propi pes. Segona citació per carta d'incompliment, advertint tot el tema de la llei de la infància, que no s'està portant a terme, i la possible valoració de risc. I, per tant, una possible derivació a EAIA, conjuntament coordinació amb serveis socials i la possible obertura d'expedient de risc. Ho hem fet així molt esquemàtic i ràpid també perquè entenc que el temps va passant i cada cop estem més cansats. Pots passar a la següent, Lluís? No, aquesta és l'anterior. No n'hi ha més. Sí que a nivell del xat ara ens plantegen diferents opcions. Som conscients que els problemes a nivell tècnic han fet que la nostra explicació no sigui del tot clara. Llavors, una de les coses que volem plantejar i ens plantegen és, arrel de la pandèmia ens hem trobat amb molts alumnes que no venien per por. Aquest absentisme entraria dins del protocol que esteu exponent? Evidentment, aquest absentisme entraria dins del protocol que estem plantejant a partir que aquest absentisme és moderat. El que hem d'entendre és que un cop un absentisme és moderat i la mateixa escola o institut no el pot resoldre, un cop requereix dels agents de la xarxa, que seria la fase 2, i s'omple l'aplicatiu, a partir d'aquí sí que es desenvoluparia el protocol aquest d'absentisme, podent gaudir de tot el suport de la xarxa. Per exemple, un alumne que no ha vingut a nivell de la por del Covid, com s'enfocaria? A través de la coordinació amb salut, la coordinació amb salut. Per un altre cantó, a nivell d'educació social es treballaria també amb la família, a nivell de l'escola es plantejaria quines accions de reincorporació es poden fer per donar-li aquesta seguretat i que no tingui la por, i l'aplicatiu en si ens serviria durant tot el curs per anar fent el seguiment de tots els objectius que s'hagin plantejat. Jo penso que potser sí que a través d'aquest cas pràctic som capaços de transmetre-us ara una mica el que intentàvem explicar. David, en relació amb el que plantejava i amb la pregunta... Atesa les dificultats que hem tingut, sí que us animaria a que aneu traslladant preguntes i així també podrem anar resolent dubtes. Sí, David, no sé si Albert Verdaguer planteja, qui forma part de l'equip d'intervenció de l'àmbit comunitari? Qui formaria part d'intervenció de l'equip de l'àmbit comunitari, en aquest cas seria flexible en cada entorn. L'encàrrec que teníem a nivell de comissió en el protocol era poder fer un protocol a nivell comarcal. Els recursos que hi ha a cada municipi són diferents. Per això, quan diuen qui formaria part, dependrà en funció dels recursos que tingui el centre més propers. No és el mateix un Manlleu que potser té un tècnic d'educació o en el cas que tens tu, Albert, per exemple, que hi ha a Sant Vicenç o Sant Pere, doncs segurament l'equip bàsic seria serveis socials, EAP i el referent a nivell d'absentisme del centre escolar. Clar, i en aquest sentit que apunta en David, és l'equip, si teníem ja un referent clar des de l'inici del curs d'absentisme, si comencem ja a treballar una mica més en xarxa, que ja ho fem en molts llocs, doncs aquest equip també serà molt més àgil, llavors que pugui actuar i que es pugui fer.
no plantegem res que sigui molt diferent del que ja hi ha gent que està fent. Sinó senzillament és ordenar-ho i tenir unes accions concretes. Jo, si us sembla, a nivell de dinàmica, havíem plantejat una dinàmica més participativa per tancar i havia preparat un Kahoot per poder també plantejar preguntes i que tothom les pogués respondre amb el mòbil, però atenent a totes les dificultats tècniques que estem tenint, serà molt més fàcil que en aquest sentit obrim un torn de preguntes i a partir del torn de preguntes us puguem explicar la proposta que fa una estona que us estàvem comentant. Vull dir que si us sembla i a en Manu li sembla bé, anem obrint ordenadament els micròfons i a partir d'aquí us anirem responent. Jo volia afegir una cosa que potser no s'ha dit, que era que a nivell... L'aplicatiu aquest també ajudarà... Tu la sents? Em sents? Sí. Sí? Que a nivell de l'aplicatiu el que ajudarà és a recollir les dades a nivell comarcal de l'absentisme real que hi ha. I també dels casos que es puguin resoldre, com els que quedin, com potser els absentismes que són de quart d'ESO o aquests ja més que costen més de treballar, doncs també quedaran recollits el tipus d'absentisme que hi ha. És més important tenir-ho en compte. Per després poder desplegar recursos o no, de la realitat. David, Lluís, ho heu pogut sentir? Jo no. Sí, clar. I no només ens donarà les dades, sinó ens donarà una metodologia i una forma de treballar més conjunta, on també podrem recollir la informació des del principi, que comenci a estar en fase 1 o en fase 2, i crec que això ens donarà també molta força a l'hora d'enfocar com gestionem les entrevistes amb la família, com després el nen fem aquestes reincorporacions perquè es pugui sentir bé a l'institut. I les dades, evidentment, sí que jo crec que després ens posaran un marc on també podrem treballar conjuntament molt més fàcil. Lluís, perdona, si t'ho permet l'ordinador, podries deixar de compartir la pantalla i així ens veiem tots i intentem això, fer un torn de conversa, no? Més participatiu. Sí? Sí, perfecte, gràcies. A tu. Ja podem disparar una mica? Dispara. Endavant, Agustí. Molt bé. Bé, bona feina. Jo trobo que l'aplicatiu és una bona eina. Jo crec que tots tenim casos cronificats d'absentisme. No sé si vau fer l'experiment de poder fer una comunicació a Dgaia o Fiscalia de Menors. Quina és la resposta que heu tingut? Digues, David. Mira, en aquest sentit sí que vam estar treballant molt conjuntament amb l'equip d'atenció a la infància i hi ha una proposta que crec que ens pot ajudar a nivell d'intervenció a tothom. Si tenim en compte la llei d'infància, les situacions d'absentisme estan contemplades dins els indicadors de risc. Encara que només hi hagués aquesta situació, sí que es va plantejar amb l'equip d'atenció a la infància a Osona i en aquest sentit s'ha traslladat a Dgaia i en Julio ho ha treballat molt bé, hi hauria una opció que fos decretar la situació de risc de la família, encara que només sigui una situació d'absentisme. En aquest sentit, el que aconseguiríem seria empoderar-nos a nivell de serveis socials per tornar a avaluar la situació d'aquest absentisme crònic amb la mirada àmplia de serveis socials perquè hi puguin valorar si poden haver altres tipus d'indicadors. I també plantejar la intervenció a la família des de l'òptica que la importància de la reincorporació també fa que hi hagi una situació de risc. Vull dir que en aquest sentit sortiríem molt més empoderats i sí que a partir d'aquí es podria fer. Agustí, no vol dir la derivació a l'EAIA ni vol dir que hi hagi aquí un canvi de referent, sinó el que deia el David, intentar amb aquesta obertura d'expedient de risc i tenim com a referència els serveis socials bàsics,
que això permeti l'empoderament, la situació de la necessitat de la família de deixar-se ajudar, de col·laborar amb els serveis i de buscar la millor solució el més aviat possible. Això per una banda. Això no treu la comunicació a Fiscalia, que tu comentaves que després, i podem estar d'acord fins i tot, que després els temps i les respostes han estat, a vegades no han estat les satisfactòries, no? O les que esperàvem en un primer moment. Dit això, Agustí, jo conec casos d'èxit també en aquest sentit, on Fiscalia ha actuat de forma contundent i la família això li ha servit una miqueta d'emmarcament i ha revertit la situació. La Judit va fent que sí amb el cap, no sé si ella també coneix algun cas, però jo sí que conec algun cas, ara penso en Manlleu, per exemple, que això també ho tenen molt ben treballat, i Manlleu fa la comunicació directa a Fiscalia i en algun cas ha servit per començar-hi a treballar i per començar a treballar de cara al retorn. I en aquest sentit, Agustí, la proximitat, l'agilitat, tens un circuit molt més clar de seguida, pots parlar amb en Julio en aquest cas, amb qui sigui iaia, i jo crec que tens la sensació que no vas a una institució tan gran com la Fiscalia, que no saps a vegades cap on t'anirà. I a vegades hi ha casos que que estan entremig. Una altra qüestió que és en la funció de l'equip d'intervenció de l'àmbit comunitari, al ser integrat per una part l'institut, a nivell també d'inspecció d'ensenyament i la resta de serveis, en aquest moment seria l'equip d'intervenció és qui pot fer la proposta aquesta d'elevar la situació de risc, de portar-ho cap a infància perquè es decreti la situació de risc. Si tenim en compte la idea aquesta que us volíem transmetre, de que no és una situació de traspàs, sinó que l'equip en si, tots prenen la determinació de que, atès que no es pot resoldre la situació d'absentisme, el cas s'hauria de traspassar a infància, perquè a infància decreti la situació de risc. És una decisió que es planteja conjuntament. I parlem de situació de risc, en cap moment parlem d'una situació de desemparament, perquè no és així la situació d'absentisme, però sí el que deia molt bé el David com a indicador de risc, sí que el tenim tipificat a la llei d'infància. Jo ho deia en el sentit que tenim, ara veig en Lluís Vila, el company de l'Institut de Taradell, tenim famílies, alumnes, famílies professionals amb l'absentisme i que una vegada hem pogut exposar que estem davant d'una situació de risc, que hi ha indicadors de risc, que això hi ha la llei d'infància que ho té en compte, però quan això ho hem plantejat i no aconseguim canvis, no hi ha recorregut darrere d'això. És a dir, no es farà, no sé exactament, m'agradaria conèixer l'experiència de Manlleu, però no sé quins protocols o quines actuacions farà Fiscalia. Jo he sentit algunes vegades notícies dient que des que s'ha fet algun judici per el fet de vulnerar la llei d'obligatorietat de l'escolarització. Amb alguna família vaig a recordar de Girona que després de no anar 4 anys seguits a l'escola li van ficar una multa de 1.000 euros que no va haver de pagar. És a dir que darrere, no sé si darrere moltes d'aquests protocols, molts acaben amb, si no funciona, derivació a Fiscalia de Gaia, però és que això és una por que podem generar a una determinada quantitat de famílies, però hi ha altres famílies que saben que darrere d'això no hi ha massa res més. És a dir, que estem molt venguts en aquest sentit. És a dir, si tots els alumnes que fan absentisme a la comarca d'Osona s'aturarien la iaia i la de Gaia i centres de menors i tot, sabent que no són situacions de desemparament, com queda clar. Ho dic com a reflexió, perquè molts cops ens sembla que una derivació o una comunicació del risc ens resol els problemes, però això no és cert. No, evidentment, no hi haurà cap garantia ni 100%, i estic totalment d'acord amb tu, Agustí. D'entrada és un emmarcament que amb alguna tipologia de famílies ens pot utilitzar per començar-hi a treballar, per començar-los a acompanyar de cara al retorn, i amb d'altres no, i segurament la xarxa compartirem que en algunes casuístiques ens quedem tots els professionals de la xarxa ens quedem sense eines. I en aquest sentit, Agustí, si també tenim un referent clar d'absentisme, si podem treballar amb un equip
Si podem que aquesta situació no arribi a ser tan crònica, potser també ens estalviarem justament el que comentaves tu. No tenim varetes màgiques, evidentment que no. I, paral·lelament, amb un expedient de risc, penso que tu pots valorar i fer un informe. Ja no estàs parlant només d'absentisme, perquè a vegades hi haurà més indicadors, no només absentisme. D'alguna manera, sí que a nivell de TIAF, la proposta que es va plantejar amb la Comissió de Treball era poder establir un mecanisme que serveixi per a tothom. A partir d'aquí, aquest sistema, més de la primera fase, que és la que actua l'Institut, la segona fase, que és quan s'activa la xarxa, també veiem molt interessant poder recollir dades. Si som capaços, a través de l'aplicatiu aquest, de saber tots els alumnes que tenim a Osona que passen d'una fase 1, la que l'Institut no s'ha sigut capaç de resoldre, a una fase 2, que són els que requereix la xarxa per poder intervenir, tindrem una bona fotografia de quines accions fer. El que planteges tu, Agustí, realment és interessant perquè sí que fins on hem construït aquest paper de fiscalia i tot això ja no ens pertany, però com a taula d'infància també tenim l'encàrrec de poder establir tot aquest protocol fins on el fem enfilar i quines accions hi poden haver al darrere. Jo penso que aquest és una mica el repte que li plantejàvem també a nivell de taula d'infància, de dir com volem que a Osona es treballi l'absentisme, com ens coordinarem a nivell de xarxa i en els casos d'aquests que són de molt difícil resolució, també quines accions finals som capaços d'arribar. Aquest seria el plantejament que hauríem de fer. I no hem de deixar de pensar que ha sigut un protocol que l'hem treballat no sé, en 3 anys, ja fa temps que es va començar, però que potser que s'està treballant més fa 3 anys, però que no deixava de ser com un esborrany que el proposàvem, que ens hagués agradat potser poder-ho compartir més amb vosaltres perquè anessin sortint diferents aspectes que nosaltres no contemplàvem i només deixa de ser un marc petit, perquè jo crec que aquest marc s'ha d'acabar d'omplir. Jo voldria comentar també aquest perfil de... Jo crec que cada vegada n'hi ha més que potser hi ha una família amb poques, potser a vegades amb poques habilitats o poques competències, però que realment la negativa és molt de l'alumne, ja no és tan familiar a vegades i que potser amb el Covid també se'ns ha accentuat una mica. Llavors, una mica aquesta derivació o aquesta notificació de l'EAIA, sí que és cert que en les situacions que m'he trobat ha suposat gairebé una flagel·lada més amb aquesta família, amb aquests pares o mares que d'alguna manera diu ja ens estem posant, però no acabem de trencar aquesta dinàmica, sobretot amb nanos adolescents. Llavors, en aquest cas, gairebé et sap greu tenir que dir, de poder dir, pot entrar com un expedient d'EAIA. Diu, ja, però jo m'hi estic esforçant. No sé si aquestes situacions queda contemplat amb el protocol o de quina altra manera, o si s'ha de contracte diferencial o... No sé com ho veieu, vosaltres que esteu més posats en aquest moment. La resposta ve més enfocada en el pla de millora, en el pla de millora de veure com podem ajudar aquesta família en resoldre aquesta situació on ells fan la voluntarietat que el seu fill hi vagi a l'institut, sí que hi és, però que l'Institut no se'n surt. El plantejament segurament seria més com som capaços d'incidir en aquest pla de millora, com ens coordinem bé a nivell de tota la xarxa per obtenir aquests resultats. I l'opció que ens pot servir per dir, mireu, a nivell dels pares faran això, hi haurà aquest referent que farà el seguiment d'això i avaluarem si això ha sigut capaç de no fer-se, també, i tenir clar quins referents fa què. Jo crec que el que plantejava abans la Judit a nivell de comissions d'infància, és a dir, Osona és una comarca que té recursos, però també serà important poder-nos ordenar tots aquests recursos per aconseguir resoldre aquestes qüestions que sí que realment hi són, que són nanos que són molt negatius i que els pares et diuen que no poden.
Clar, en aquest sentit, Joan, també l'aplicatiu també ho ha de permetre, això, no? Perquè ja tenim volcada la informació, ja tenim volcada quines accions també portarem a terme, no? Llavors, això ens farà veure cap a on orientem una mica, no? Aquest pla de millora, si l'orientem més en un tema només més d'absentisme o realment l'orientem més amb el nano, no? I donem més força amb el nano. Sí que hi ha en el protocol també el que preteníem és una mica que cada centre té la seva autonomia, però que sí poguéssim debatre, sí que poguéssim això, construir una cosa conjuntament. El protocol de prevenció del departament està molt clar, el seu procediment, ja el marca. Vull dir, ja sabem que hi ha una comissió, però què passa que la comissió quan actua? Doncs quan hi ha realment en aquella situació està molt cronificada. Si podem treballar més enxarxats, jo crec que també arribarem... L'ideal seria un moderat, no? No pot ser anar cronificat en el cas d'aquest nano que tu planteges. I, de fet, en relació a aquest pla de millora, és quan s'haurà de valorar molt bé la necessitat de fer aquesta obertura d'expedient de risc, sempre i quan pensem que sigui d'utilitat per l'objectiu, que és el retorn d'aquest nano, d'aquest infant o adolescent a l'àmbit escolar, el retorn a l'escola i, per tant, poder fer-ho amb una orientació molt clara. Si no és així, és quan haurem de valorar també a nivell professional la necessitat o no de l'obertura. Si us sembla, tanquem aquest espai de participació, David i Lluís. Si podeu ficar el vostre contacte, si us sembla bé, via xat, per si algú d'aquí del grup vulgui fer-vos algun comentari a posteriori, alguna aportació, tenim present que compartirem amb tots vosaltres els documents d'aquesta jornada.